tarda, un dia més en els diàlegs en temps de confinament. Avui amb el Miquel Àngel Prats. Bona tarda, Miquel Àngel. Bona tarda. I benvingut. Us explico que pels que sigui la primera vegada que connecteu amb nosaltres, aquests diàlegs s'estan gravant i es penjaran, i s'estan penjant ja, de fet ja podeu trobar tots els que s'han fet fins ara, en el canal de YouTube de Blanquerna. A més, també s'emeten en ràdio a la productora Ànima 7. I per tant podeu accedir a qualsevol dels diàlegs que s'han fet fins ara. A més, ja sabeu que en els diàlegs el que fem és una primera part en què l'expert fa una intervenció d'uns 20-25 minuts i després ens agrada que hi hagi debat, que hi hagi aportacions vostres, que hi hagi preguntes, diferències d'opinió amb l'expert, potser. Llavors, tot això ho fem, com estem emetent en streaming, doncs el fem a partir d'un xat, un Google Chat, que és Diàlegs amb. Si heu participat altres vegades en aquests diàlegs, ja segur que teniu l'adreça i heu entrat. Però si és la primera vegada que hi sou, podeu enviar-me a mi un correu electrònic a anaevajf, amb una N només, @blanquerna.url.edu, i llavors jo us introduiré en aquest xat perquè no tingueu cap problema d'accedir-hi. I llavors ja podreu fer la pregunta. Bé, sense més preàmbuls, doncs us passo a presentar a l'expert d'avui, que és el doctor Miquel Àngel Prats. És mestre, psicopedagog i doctor en pedagogia. És professor de Blanquerna, en tot cas, des de fa 28 anys. Actualment és professor dels estudis de grau i de màster a la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i de l'Esport. I a més fa assessorament tant a la Facultat de Ciències de la Salut com a altres escoles. En l'àmbit de la recerca és l'investigador del grup de recerca de Pedagogia i Societat i Innovació amb el suport de les tecnologies de la informació i la comunicació, el grup CITIC. I al Miquel Àngel li vam demanar que ens parlés sobre la digitalització, quins perills i quines oportunitats ens portava la digitalització. I abans que ell iniciï la seva intervenció, volia comentar-li una frase que va dir ell el 2018 en aquesta revista que es diu Qüestions de vida cristiana. Ell va escriure un article i l'article deia: l'escola, si el que vol és preparar per a la vida real, a curt, mitjà i llarg termini, no pot restar al marge de l'ecosistema informacional actual. Els mitjans digitals són decisius al respecte i són ja un element indissociable d'aquesta vida. Tot i així, en aquells moments, el 2018, hi havia professors d'instituts, mestres d'escoles, professors universitaris que eren una mica reacis a aquest món digital, a les eines digitals. Però ara no pot ser així, oi, Miquel Àngel? Hem entrat de cop i volta a l'era digital sense ni pensar-ho i fins i tot els més reacis s'hi han hagut de posar les piles perquè en aquests 2 mesos de confinament és l'única manera que hem tingut d'accedir als nostres alumnes i de continuar els aprenentatges. És així, no? És així, és així. Bona tarda, Anaeva, i a tots els que ens esteu escoltant. En primer lloc, moltíssimes gràcies a l'àrea pastoral per haver-me convidat a estar aquí amb vosaltres i compartir algunes de les idees que també des del si del grup de recerca també d'alguna manera anem treballant. M'ha agradat força que haguessis començat amb aquesta cita perquè, fixa't, és del 2018 i vulguis o no, no deixa de tenir una certa vigència, i més ara, en aquests moments. Mireu, jo el que he fet pensant una mica en aquest cas amb el que havíem de fer aquesta tarda era compartir amb vosaltres una presentació d'algunes línies o d'algunes qüestions que em semblaven interessants i que tenen molt a veure amb el que ens ha explicat ara el mateix fragment l'Anaeva. En primer lloc, havia pensat plantejar una mica la línia del discurs, del relat,
al voltant de 4 qüestions. 4 qüestions que tenen a veure amb on som sociotecnològicament parlant, quin està sent aquest impacte a nivell, en aquest cas a nivell educatiu. Jo crec que en aquests moments, darrerament, estem començant a sentir molt tota la paraula, hi ha una paraula màgica, que és l'apartat d'hibridació o d'hibridar, i per tant és probable que la realitat que potser tinguem doncs, cap als mesos de setembre, octubre, potser sigui una mica diferent del que hem viscut fins ara, perquè probablement s'acosten moments a començar a hibridar de debò, a començar a hibridar, i quan parlem d'hibridar ja us explicaré una mica quin és aquest plantejament, i algunes qüestions que m'agradaria també, que crec que són clau, perquè puguem tractar la qüestió de benestar digital. És a dir, què suposa també tenir benestar digital. I benestar digital suposa desconnectar, saber desconnectar, com més tard també us acabaré presentant. D'acord? Bé, en primer lloc, fixeu-vos, he volgut posar l'alfabet kanji japonès perquè em semblava interessant, almenys a mi m'ho sembla, per ells, pels japonesos que treballen amb ideogrames, en aquests moments, quan es parla de crisi, la crisi del coronavirus, doncs, si ens n'anem a la seva escriptura, ells parlen que la paraula crisi ho acaben reduint amb dos símbols, un de perill i un altre d'oportunitat. I em sembla com molt pertinent. És a dir, jo crec que en aquests moments estem en una fase de perill, de molt perill, i per tant de molt risc, d'alt risc, però també que se'ns desvellen moltes oportunitats. I jo crec que és així. Potser aquest recés que estem tenint de forma molt obligada ens permet també aturar-nos i pensar de quina seria la millor manera de poder-nos plantejar algunes de les qüestions que probablement estem fent ara i que precisament aquest recés, que també ens posa en perill, doncs ens està gairebé obligant a posar-nos, en molts casos, les piles, en aquest sentit. Per tant, sí que volia compartir, en primer lloc, què està suposant tot aquest primer apartat. En segon lloc, volia compartir una vinyeta que els que em coneixen saben que la utilitzo molt a les xerrades i que crec que també ara és molt interessant, que és que ara més que mai la tecnologia ha vingut per a quedar-se i probablement a resituar-se. Probablement ajuda molt a resituar-se. Si abans dèiem, bueno, ja vindrà, ja veurem exactament què passa, fixeu-vos que en aquests moments, doncs, ara més que mai, tothom està més o menys ficat amb l'entorn, en aquest cas, sociotecnològic. No hi ha dia que probablement no puguem fer ni un Meet o un WhatsApp, és a dir, constantment estem envoltats de tecnologia i hem de veure també quina és aquesta mesura que probablement haurem de tenir. Jo us ho he volgut posar perquè, en el fons, al llarg de la història de la humanitat, hem tingut sempre tots i cadascun d'aquests individus. Del 1878, fixeu-vos, el director del Servei Postal Britànic deia que el Reino Unido no necessita teléfonos, tenemos mensajeros de sobra. I no ho deia qualsevol, ho deia el director del Servei Postal Britànic. El 1883, el president de la Royal Society, que era el que controlava el ferrocarril, deia que les màquines voladores més pesades que l'aire són impossibles. I fixeu-vos que el 1946 el president de la 20th Century Fox, o sigui, poca broma, no ho deia qualsevol persona, deia que la televisió no durarà perquè la gent se cansarà de veure una caja de madera. Sí, i podríem continuar, no continuaré per no fer-me pesat, però en qualsevol cas, el denominador comú de cadascuna d'aquests tres individus, aquests tres personatges, gairebé està resumit en una paraula, que és amenaça. Se senten molt amenaçats, o fins ara s'han sentit molt amenaçats. Per què? Perquè bona part de les coses que estaven muntades se'ls ha caigut. I jo crec que això és el que ha succeït o està succeint en aquests moments, que probablement hem vist o hem pogut arribar a veure o hem pogut arribar a percebre la tecnologia com una amenaça. I potser estem veient que probablement la tecnologia no és tant una amenaça, sinó com una eina o un instrument molt potent que ens pot ajudar, en aquest cas, en molts casos.
I en això voldria arribar, no? Amb aquestes creences limitants, que són aquestes amenaces que ens podem arribar a tenir, i un canvi de marc mental. No? Canvi de marc mental en quin sentit? Doncs que probablement en aquests moments estem patint un gran atzucac, no? Perquè venim d'un marc mental extremadament presencial, en el que probablement pensem en codi presencial, i la tecnologia, com a tal, ho flexibilitza tot. És molt curiós veure com molt sovint encara mantenim en el calendari algunes franges que són doncs, de 12 a 2 o de 10 a 12 o de 8 a 10 i que som com molt fidels en aquelles franges. I probablement en un entorn completament digital això ho flexibilitza tot. Per tant, a vegades és com absurd seguir tenint el mateix model de marc mental que teníem en l'àmbit presencial quan estem en un model completament ara per ara obligats que sigui online. Per tant, això ens canvia de joc. Les normes, les regles de joc han canviat. No? Per tant, fixeu-vos que la digitalització el que demana també són interlocutors diferents, canvi de regles de joc i, sobretot, canvi de marc mental. No? És a dir, el que et demana és un gran nivell d'adaptació i, sobretot, tenir molta creativitat. Jo crec que, en aquest sentit, ara ens calen grans dosis de creativitat d'això, ara com ho faré, com avaluaré, com faré aquesta atenció, d'aquesta manera com ho puc fer, perquè això abans ho feia d'una altra manera. No? Per tant, fixeu-vos que estem un altre cop amb allò d'oportunitat i perill, no? Perquè ens podem perfectament equivocar. Hi ha una qüestió que també voldria posar-la damunt de la taula, que té a veure sobre la paradoxa de les tecnologies digitals, no? Que és que fixeu-vos que la tecnologia ara mateix ens fa sentir molt a prop d'aquells que són molt lluny. És a dir, fixeu-vos com molt sovint necessitem fer meets o Zooms o Skypes o FaceTimes, el que vosaltres vulgueu, perquè d'aquestes eines estem aprenent un munt. Jo crec que gairebé bona part dels escriptoris personals de tots estan plens de les icones d'aquestes noves eines. No? Però a vegades tenim aquesta necessitat de contactes, ni que fos per pantalla. Per què? Perquè ni que fos amb aquestes tecnologies ens fan sentir molt a prop. Molt a prop, d'aquells que són molt lluny. I la paradoxa tecnològica és que precisament quan estem molt a prop els uns als altres, a vegades aquestes tecnologies ens fan sentir molt lluny. Quantes vegades, probablement, hem vist o haurem vist alguna parella o alguna família que tot i estan junts a l'hora de dinar o estan al voltant d'una taula, per molt que estiguin junts físicament, l'aparell del mòbil el segueix distanciant. Per tant, fixeu-vos aquesta gran paradoxa i, per tant, aquest gran repte de saber posar, en aquest cas, mesura. Per tant, aquí tenim oportunitat i tenim perill. Oportunitat i perill. Una altra de les qüestions que també m'agradaria, ja entrant en qüestions d'impacte educatiu, crec que en aquests moments estem precisament, ho hem dit moltes vegades, vivim en temps d'incertesa, però més incert que ara és impossible. Allò que alguns experts parlaven sobre entorn volàtil, incert, complex i ambigu. Doncs crec que en aquests moments som testimonis del que està suposant educar en temps d'incertesa. Alvin Toffler, un dels pensadors del segle XX, ens deia, diu, los analfabetos del siglo XXI no serán aquellos que no sepan leer o escribir, sino aquellos que no puedan aprender, desaprender i reaprender. I, per tant, que interessant aquesta faceta en l'àmbit tecnològic, perquè probablement el que caldria també és afegir, jo afegiria, emprendre, no només aprendre, desaprendre i reaprendre, sinó també la capacitat i la iniciativa per emprendre qüestions noves, que és el que ens falta ara potser de tenir, emprendre, emprenedoria, d'aquesta capacitat de tenir també davant de probablement aquesta volatilitat, incert, complex i ambigu, que ens podríem quedar fins i tot per la por completament paralitzats, doncs potser el que cal és caminar i fer i tirar endavant. Una altra qüestió d'impacte educatiu que m'agradaria poder-la compartir amb vosaltres i que us recomano, malgrat totes les prevencions que puguem arribar a fer, és el capítol 19
del llibre de les 21 lliçons pel segle XXI. El Yuval Noah Harari, amb els seus dos anteriors llibres de Homo Sapiens i Homo Deus, doncs en aquest darrer llibre de les 21 lliçons té un capítol excel·lent, a la meva manera d'entendre, on fins i tot dona moltes pistes exactament de què és allò que caldria posar l'èmfasi en l'àmbit educatiu, en l'impacte educatiu i fins i tot en el que estem vivint en aquests moments. Diu, en un món així, la darrera cosa que un mestre necessita donar als seus alumnes és més informació. Ja en tenen massa. En comptes d'això, la gent necessita la capacitat de trobar sentit a la informació, de destriar entre allò que és important i el que no ho és, i sobretot combinar molts fragments d'informació per fer una imatge ampliada del món. Harari deia que parla de les 4 Cs, de la importància del pensament crític, de la comunicació, de la col·laboració i la creativitat. De quina manera podem treballar, fins i tot en confinament amb els nostres alumnes, com a oportunitat, el pensament crític, la comunicació, la col·laboració i aquesta creativitat. Diu, però al segle XXI gairebé no et pots permetre l'estabilitat, i que ens ho diguin ara, precisament. Si intentes mantenir una identitat estable, una feina o una visió del món, t'arrisques a quedar completament endarrerit. Mentre el món et passa al davant en obrir i tancar d'ulls. I una de les darreres que més m'agrada, diu, per sobreviure i prosperar en un món així, jo crec que aquesta, la clave, diu, necessitarem un munt de flexibilitat mental, que és el que necessitem en aquests moments, i grans reserves d'equilibri emocional, que probablement en necessitarem en grans dosis, sobretot pel davant de tot el que està suposant en aquests moments tot això. Una de les qüestions que també m'agradaria abordar i que crec que és important no tenir-la present i no abandonar-la és quan parlem de les escletxes digitals o les bretxes digitals. Quan parlem de l'oportunitat i del perill, fixeu-vos que vaig jugant amb aquest binomi. Se n'ha parlat molt darrerament en aquestes darreres setmanes i crec que és important també tenir present exactament què s'entén per les diferents bretxes digitals. Us n'he posat un petit esquema perquè hi ha la bretxa digital d'accés, que és la bretxa digital de primer ordre, que es parla, la de primer ordre, que és bàsicament si tens dispositius d'accés, si tens o no tecnologia, quan es parla de si els infants o no acaben tenint wifi, ordinadors, tauletes, bàsicament catxarros, aparells i dispositius. Hi ha una bretxa digital de segon ordre, que aquesta us diria que és la que és més preocupant, que no tracta tant que tinguis dispositius o no, que en tinguis o no, que gairebé si mireu fins i tot les darreres enquestes, en el 91%, gairebé bona part de les llars sí que acaben tenint, en aquest cas, dispositius, i els que no en tenen, probablement la pròpia administració pot fer aquestes donacions des del propi departament d'ensenyament. On està la veritable problemàtica és amb la bretxa de segon i de tercer ordre. Quan parlem de les bretxes digitals de segon i tercer ordre, són aquelles que tenen a veure amb clar, una qüestió és que tinguis tecnologia, però l'altra cosa és que la sàpigues fer servir. I, per tant, que hi posis control. Aquesta seria, en aquest cas, la de la llar, la bretxa digital d'ús que en parlem. És a dir, cal tenir habilitats i competències per poder, fins i tot, posar control de quan cal utilitzar-la i de quan cal, d'alguna manera, aprofitar el seu ús. És a dir, quan, d'alguna manera, pots tenir en aquest cas, aquesta tecnologia. És a dir, saber aprofitar, en aquest cas, el seu ús. I després parlaríem de la bretxa digital de tercer ordre, que és bàsicament més la bretxa escolar. La de tercer ordre tindria a veure amb no tant la familiar, que parlaríem d'aquesta de segon ordre, sinó l'escolar. És a dir, què és allò que d'alguna manera des de l'escola s'ha pogut ensenyar, d'acord, perquè puguem arribar a treballar amb la tecnologia de forma profitosa, de seleccionar, categoritzar la informació, etc. Per tant, com podeu veure, tenim o tens o no, en aquest cas, accés als dispositius. En segon lloc, o tens o no control de quan has d'utilitzar, en aquest cas, aquestes eines i com les utilitzes. I en tercer lloc,
el seu també, en aquest cas, aprofitament per l'aprenentatge, sobretot. D'acord? Aquests serien, en aquest cas, per tant, aquestes 3 bretxes digitals. Clar, crec que en aquests moments, com a oportunitat i perill, en aquest sentit tenim, fixeu-vos, no? És a dir, per què ensenyem, i ara anem a l'apartat d'hibridar de debò, no? És a dir, en aquest tercer apartat, per què ensenyem d'aquesta manera quan probablement l'aprenentatge és d'aquesta forma, no? I per tant, fixem-nos que una bona part del que hem vist a les escoles en transformació educativa, sobretot és que han redissenyat sobretot l'espai i el temps. Doncs en aquests moments crec que en aquest sentit bona part del que tindrem d'ara en endavant és precisament un gran o un seriós plantejament amb situacions en les que probablement caldrà veure nous models híbrids i multimodals. És a dir, ens sentirem molt a parlar sobre models híbrids, és a dir, de quina manera cal aprofitar aquesta tecnologia per poder, en aquest sentit, donar cobertura a la part més presencial. Probablement l'escenari que podrem arribar a tenir en aquest sentit, doncs, en el setembre en moltes escoles i fins i tot a les facultats, és que el distanciament social no permeti estar tot un grup directament en una aula. I, per tant, hem d'anar pensant fins i tot en models que puguin arribar a ser híbrids. Híbrids vol dir que potser haurem de pensar exactament per com hem d'utilitzar la presència i per com hem d'utilitzar la distància i, en aquest cas, la virtualitat. I crec que això també ens ajudarà a pensar molt allò del Cèsar el que és de Cèsar i el Déu el que és de Déu. I, per tant, a la presència allò que val la pena en la presència i en la virtualitat allò que val la pena en la virtualitat. Crec que és de justícia entendre una qüestió que és bàsica i em va semblar molt interessant compartir amb vosaltres aquest tuit d'una persona de Twitterland, del món de Twitter, que em va semblar excel·lent, que m'agradaria llegir-vos alguns fragments perquè crec que és important, sobretot, sentar les bases del que també entenem per educar, perquè probablement a vegades ara ens podem arribar a perdre, fixeu-vos, perill, compte perquè amb tot el que està passant ens podem també equivocar. Diu, el desafío para los docentes era no perdernos el tren del futuro, diu, pero el COVID obligó a estas utopías a pasar por el tamiz de la realidad. Millones de docentes nos hemos visto forzados a virtualizarnos y estamos en condiciones de empezar a dibujar una certeza. Ens diu el Martín Pedersen, que parla en @pentagrama de Twitter. Diu, al día de hoy no existe aplicación o entorno novedoso que pueda sustituir la magia del encuentro de alumnos y docentes en un espacio físico común. Una mirada, una broma, reorganizar el grupo, sorprender con lo inesperado, se nos muestran como vitales para desarrollar la ensenyanza. Jo crec que això és clau, és bàsic. Aquesta és la presència, aquesta és la força presencial. Compte amb no perdre aquesta part més vital. Diu, por no hablar de una parte central de nuestro currículum oculto, los consuelos, los abrazos, los consejos y otras formas de ser, estar y erigirnos por momentos como un pilar en la vida de los chicos. Diu, la escuela, i jo crec que aquí també, en aquest cas en Martín la clava, diu, necesita de lo digital y la tecnología va instituyéndose como una gran aliada en nuestras clases. Diu, sobre todo en y después de esta pandèmia. Això és molt interessant, perquè en aquests moments, com deia també abans l'Anna Eva, bona part del professorat que probablement es podia resistir en aquest cas com a resistent, se n'està adonant de la importància que arriba a tenir anar incorporant i enriquint digitalment alguna dels seus continguts. Pero es bueno recordar que la educación es una relación social entre sujetos y que al menos hasta hoy no existe aplicación ni pantalla capaz de reemplazar el calor de un corazón que ensenya. Jo crec que això és vital també per posar el context del que està en aquests moments succeint i sobretot entendre el privilegi del contacte. Què suposa el privilegi del contacte? Quan parlem d'hibridar de debò, jo crec que serà molt important aquesta acció tutorial i atendre la diversitat i, per tant, les particularitats i, per tant, de quina forma ajudem, en aquest cas, en els alumnes a saber el seu estat emocional i, per tant, ajudar-los també a conèixer exactament què passa. Aquesta atenció individualitzada serà clau. Per tant,
entenc que algunes veus parlen de la importància de tenir aquesta acció tutorial que està juntament amb els aprenentatges i que està gairebé colze a colze. I crec que serà força important en aquest sentit. Una escola que probablement en aquests moments haguem de treballar amb equitat, sobretot per fer front a les desigualtats, i sobretot una escola que possiblement comenci a treballar de forma global. Global vol dir que això també ens ajudi a crear alguns projectes en línia més aviat col·laboratius. En aquest sentit, fixeu-vos, una escola que probablement fins ara a vegades sovint ha ignorat per complet l'ecosistema informacional actual, és a dir, fixeu-vos la importància que arriba a tenir en aquests moments probablement que un tutor en aquest cas es pugui posar ni que fos en contacte amb els seus alumnes per mòbil, per saber d'ells. Doncs ara és important, en aquests moments és important, ni que fos per aquesta acció tutorial que dèiem. Doncs ara la tecnologia ens pot donar una empenta, en aquest cas, molt important. I per últim, sí que volia comentar aquestes qüestions que tenen a veure amb benestar digital, que posen de manifest ser competent digitalment. I ser competent digitalment també vol dir, en aquest sentit, ser capaç de planificar les connexions, desconnectar, combinar diferents activitats. Per tant, sobretot, desconnectar i ajudar-te a poder saber quan poso control, quan no, quan m'ajudo i, en aquest cas, a autorregular-te en aquest sentit. Existeixen, en aquest sentit, algunes qüestions que ajuden, en aquest sentit, a què pots arribar a fer sense 10 qüestions que no tenen internet i que, en aquest sentit, poden ajudar molt a poder, fins i tot, no utilitzar la tecnologia. Per tant, fixeu-vos, oportunitat amb algunes qüestions i perill, en aquest cas, amb algunes d'altres. I ja per finalitzar, amb 2 qüestions, sí que m'agradaria que poguéssiu visualitzar aquest vídeo. Jo crec que es veurà bé perquè he estat fent algunes proves i crec que el podríeu veure perfectament. Crec que aquest és un exemple clar del que probablement podríem aconseguir també amb aquestes dates, amb aquestes fites de confinament, que els propis alumnes també comencin a tenir una certa decisió, la capacitat per poder decidir i criteri a l'hora de decidir. Veiem un moment aquest fragment d'aquest petit vídeo. It is the viral sensation of the year. It's Gnu. Nunu the Mysterious found if a student unleashed a phenomenal hype across. Local authorities are urgently warning to play down. Helicopter scoring the woodlands for the Mysterious. According to the available information, a GME station. Bé, com heu pogut veure, doncs, en aquest cas, és un vídeo, es diu així, It's in your hands, és a les teves mans, i per tant, fixeu-vos la capacitat, en aquest cas, de la presa de decisions que pot arribar a tenir un infant o un adolescent per saber exactament què és allò que pot estar bé o no amb l'ús, en aquest cas, de la tecnologia. Jo crec que és una gran oportunitat, en aquest cas, ara per tenir. I per finalitzar, sí que volia compartir amb vosaltres què és o quina és la millor tecnologia, sens dubte. Són 2 nens que lògicament estan parlant en el pati
de l'escola, fixeu-vos que fins i tot tenen una certa distanciament social, per tant ja fins i tot en Forges en el seu moment hauria pensar en una qüestió com aquesta, no? I un li explica a l'altre què és allò que li han portat els Reis, no? I un li explica, doncs, a mi un ordinador, una impressora, 35 jocs, un làser, un equip complet de busseig, etc. No? I l'altre diu, el meu pare i la meva mare m'han donat petons, no? I l'altre diu, ostres, quina sort. Doncs, escolteu-me, jo crec que en aquest sentit la millor tecnologia, sens dubte, són els petons i les abraçades que podem, en aquest cas, compartir amb els nostres infants i adolescents. No? I amb això, doncs, molt agraït per poder compartir, en aquest cas, amb vosaltres aquestes idees. Doncs moltíssimes gràcies, Miquel Àngel. Molt, molt interessant. M'ha agradat molt aquest vídeo. No l'havia vist. Realment el que pot arribar a fer una imatge, no? També és molt exagerat, però també és el nostre món consumista, no? Efectivament. Com podem arribar a desvirtuar, no? Una petita espècie nova en un bosc. Mira, tenim ja una pregunta del doctor Àngel Jesús Navarro que diu: benvingut doctor Miquel Àngel Prats. D'aquesta magnífica exposició que ens heu fet, destacaria aquella primera caricatura en la que es veu que tota una sèrie de responsables socials i empresarials que no tenien nas. De fet, cap dels ninots en tenia. Per ensumar quin era l'esdevenidor que estava succeint al seu voltant. A la prestatgeria del vostre darrere observa alguns exemplars de la revista Ramon Llull Journal of Applied Ethics. Dos elements imprescindibles, segons heu proposat per a la futur digital de la nostra educació. Olorar què s'acosta i saber fer-ne una lectura ètica. Doctor Prats, seguint l'escriptura ideogramàtica japonesa que heu citat, quin és el perill més clar que haurem d'enfrontar i quina l'oportunitat que se'ns acosta en la propera educació digital, en la propera era d'educació digital? Clar, jo crec que el primer gran perill és no basar-ho tot en tecnologia. Jo crec que aquest és el primer gran perill. I la gran oportunitat que tenim és de posar-la al seu lloc. En aquests moments tenim un gran repte de poder-la posar al seu lloc. Jo crec que hem descobert que algunes de les coses es poden fer a distància. I crec que això és de llei dir-ho. I hi ha altres coses que penses, un dia això seria molt necessari poder-los treballar. Jo crec que caldrà una reflexió molt profunda de què és allò que realment val la pena que puguem compartir en el rostre a rostre i crec que valdrà molt la pena que puguem fer un discerniment del que potser cal desplaçar en aquesta virtualitat, en el que probablement els propis alumnes ara ja et diuen no val la pena que vinguem a classe perquè m'estiguis llegint segons el que m'estàs llegint o m'estàs fent, perquè això ho podem fer a distància. Llavors, jo crec que aquí tenim una gran qüestió, jo crec que per poder aprofundir. Una segona és no deixar ningú enrere. No deixar ningú enrere. No ens ho podem permetre en aquests moments. No podem deixar ningú enrere. És a dir, i quan dic a ningú enrere, no només m'estic referint als nostres alumnes. No podem deixar tampoc cap professorat en aquests moments que, sigui per A o per B, no pugui entomar aquest repte que suposa l'atenció, en aquest cas a l'alumne, sigui per la via que sigui. I, per tant, jo crec que aquí tenim un altre repte, el repte de l'atenció. Deixeu-me que us posi un petit exemple que també el volia compartir en aquesta estona de preguntes i mira, m'ha anat molt bé perquè el doctor Àngel Jesús Navarro m'ha donat l'oportunitat de poder-ho fer. Però, mireu, jo tinc per costum, i no me n'amago, que sempre que tinc un seminari de treball final de grup, de grau, o un seminari de pràcticum, tinc per costum de seguida organitzar-nos per un grup de WhatsApp. Tinc el costum. I tinc el costum perquè en la vida real és on ells d'alguna manera es mouen, es comuniquen, i a mi em va perfecte. Doncs, escolteu-me, no us podeu arribar ni a imaginar, en alguns casos ha estat el nostre campus virtual.
És a dir, i mireu que us ho diu el responsable del campus virtual a Scala. Doncs quan jo no he pogut utilitzar el campus virtual a Scala, el meu campus era... Però per què era? Perquè alguns alumnes estaven en condicions que no podien accedir a Scala. I, per tant, l'únic espai de comunicació que teníem, probablement que era el més inclusiu, era el WhatsApp. I amb aquestes coses també hi hem de pensar. I, per tant, enviar un vídeo o saber com estaven o enviar un àudio o explicar-los fins i tot com em trobava o què havia passat durant aquests dies, em permetia fins i tot rebre per part d'elles també un feedback. I estàvem en contacte. I això crec que és molt important. Per tant, fixem-nos que serà un apartat també de l'alumnat, però també per part del professorat. I aquestes dues qüestions jo crec que serà molt important, en aquest cas, atendre-les. Sobre això que has dit dels mòbils i dels grups de WhatsApp, m'has fet pensar, perquè jo estic treballant també en un institut públic i amb els alumnes que tenien poc accés, no tenien dispositiu a casa o no tenien accés a aquest dispositiu perquè els pares teletreballaven i necessitaven, o bé els pares no els podien ajudar a fer servir aquestes eines, doncs la veritat és que la comunicació ha sigut per WhatsApp. És a dir, fins i tot jo els enviava, jo i altres professors els enviaven les tasques, ells les feien escrit i ens enviaven una foto. Vull dir que el que sempre hem sigut com reacis, no? A la introducció dels mòbils a l'aula, doncs ara resulta que aquests grups de WhatsApp que s'han hagut de formar, perquè molts alumnes no hi havia una altra manera de contactar amb ells, han sigut una eina molt útil, no? Llavors, a partir d'això, i el que deies abans dels 3 nivells d'ordre de les bretxes digitals, a mi el que em preocupa més, i no és jo, sinó tots els experts, no és tant el primer nivell, que és el que tu deies, els dispositius i l'accés fins i tot a la wifi, perquè en un moment determinat l'Estat pot procurar que aquesta wifi o que hi hagi accés lliure, no? O si més no, per uns barris més amb risc d'exclusió social o unes famílies amb problemes, sinó és aquesta competència digital no sols dels propis alumnes, sinó dels seus pares, no? El que nosaltres hem comprovat actualment en aquests dies de confinament, també perquè ha vingut molt ràpid, no? I hem hagut d'adaptar-nos, en 2 mesos ens hem hagut d'adaptar tot el model educatiu presencial al món digital, no? Però el problema que han tingut, i sobretot a les escoles, en nens molt petits, és que els seus pares, si els pares no tenien una competència digital, no podien ajudar als nanos. Llavors, com creus tu, no? Que tu deies, hem d'accedir a tothom i hem de donar l'oportunitat a tothom. Això és el que farà que sigui més gran, no? Sobretot ara de cara al curs vinent. Quines solucions hi veus tu? Quines solucions hi haurien possibles? Clar, aquí es desvetlla l'apartat del que us comentava en aquest cas abans, que té a veure jo crec que aquí ja hem superat la primera escletxa o l'escletxa o la bretxa de primer ordre, que és la dels accessos. Evidentment que hi ha una part de la població que no hi pot accedir ni a wifi. És cert, perquè encara tenim però és bàsicament residual i en molts casos s'acaba resolent fins i tot amb suport que la pròpia administració pot arribar fins i tot a fer aquest tipus de sessió. Però la que és més preocupant és la de segon ordre, que és la que es viu a casa. I en aquesta, a partir de que s'han fet molts qüestionaris i s'han fet molts estudis, te n'acabes adonant que probablement aquelles famílies que tenen un molt nivell de competència digital són aquelles que hi posen més control. És a dir, aquelles que probablement tenen un bon nivell de competència són aquelles que diuen, escolteu-me, aquí es jugarà de 7 a 8, i prou. I, per tant, posen eines de control, saben exactament què passa, saben què consumeixen els seus nanos i, per tant, hi posen control. Què passa amb aquelles famílies que probablement no tenen aquest nivell de competència digital, no se n'en surten tant, la veda és lògicament molt més gran i, per tant, hi ha un descontrol. I a l'haver-hi descontrol, llavors és capaç d'entrar-hi, no hi ha tant de control i, per tant, els continguts que es consumeixen són més laxes, no? I, per tant, no hi ha, diguéssim, tanta regulació en aquest sentit, no? I això és el més preocupant. Llavors,
què haurem de pensar? Probablement haurem de pensar també en accions que tenen a veure amb les famílies. És a dir, com l'escola també s'apropa a les famílies, com l'escola també incrementa. Per això deia que potser hi ha una oportunitat quan parlem del diàleg família-escola, no? És a dir, com també l'escola, d'alguna manera, mira, fa escola de pares, no? És a dir, d'alguna manera, gràcies a la tecnologia, no només fa atenció individualitzada, en aquest cas, en els nens, sinó també pot ajudar els pares a que puguin acompanyar, en aquest cas, en els seus nanos, no? Perquè, en el fons, tot això demana vetllar-ho, no? Vetllar-ho amb una certa mesura, no? I donar-los pistes, no? Pistes en aquest sentit de treball. Nosaltres ens hem trobat amb alguns casos d'escoles que probablement hem tingut de tot, perquè ara s'estan fent qüestionaris i enquestes i s'està fent tot al voltant de moltes recerques de què és el que està succeint o què és el que està passant, no? I hem tingut de tot, des d'aquelles escoles que han atiborrat d'exercicis de matèria individualment, no? Fins a aquelles en què probablement no han fet cap mena de seguiment, ni fins i tot tutorial. I, per tant, entre tots aquests dos colors hi ha una amalgama molt gran, no? I, per tant, potser potser haurem de buscar punts intermitjos, no? De dir, la funció tutorial serà molt important, tant en els infants com, en aquest cas, amb les famílies, no? Mira, tenim una altra pregunta. També és del doctor Àngel Jesús Navarro. I diu, doctor Prats, sembla que seieu sobre una cadira estil Iron Man. Ens voleu dir que en l'educació digital que s'acosta caldrà ser homes i dones d'acer o més aviat ens caldrà ser homes i dones d'acer inoxidable? Això és forts en els principis ètics i maleables i dúctils en la capacitat de comunicació i la digitalització. Bona, ja estic veient que el doctor Àngel Jesús Navarro té els ulls... Sort que no hem utilitzat cap fons d'aquest postís, no? Que es podia haver utilitzat en la comunicació, videoconferència. Per efectes pràctics i atès que jo moltes vegades m'he de seure i he d'estar forces hores davant de l'ordinador, vaig optar, almenys per explicar d'on surt la cadira galàctica tan divertida. Jo confio molt en els meus fills i, per tant, allò que els meus fills d'alguna manera m'acaben recomanant de quina és la millor, diguéssim, cadira ergonòmica, doncs els hi vaig demanar amb ells, perquè ells ara gairebé en molts casos dominen molt més que no pas jo, no? Però, bromes a part, jo, respecte a la pregunta del Jesús Navarro, del doctor Jesús Navarro, faig servir l'aforisme dels castells, no? La força, l'equilibri, el valor i el seny, no? Jo crec que necessitarem mestres en aquests moments que tinguin força, molta força de voluntat, força equilibri, allò de la flexibilitat emocional, no? Ser equilibrat per saber exactament què és allò que cal en un cantó, no? Valor, molt de valor, sobretot per ser valent i per ser creatiu, no? I tenir seny, molt de seny. A vegades la sensatesa ens ajuda a aprendre aquestes qüestions, no? I, per tant, doncs, jo, en comptes d'anar-me'n a la part més, diguéssim, d'acer inoxidable, me'n vaig als castells, no? Que és potser més dels aforismes d'aquí a la Terra, no? Quan parlaves abans d'aquests models híbrids, tu creus que aquests models híbrids o semipresencials són només a nivell universitari o això també serà a nivell d'instituts i escola, de primària, infantil? Clar, jo crec que aquests models que anomenem híbrids seran completament transversals. Completament transversals. L'escola, per una qüestió de distanciament social, haurà de pensar exactament com i de quina manera atén els grups, en aquest cas, d'aquests 25 nanos, per tant, com s'ho fa, i si els agrupa en grups de 15 i, per tant, com s'ho fa. Si uns els té dilluns, dimarts i els altres dimecres i dijous i, per tant, com s'organitza. I en molts casos, en el nostre cas, en l'àmbit de l'ensenyament superior, jo crec que ja estàvem, en el nostre cas a Blanquerna, ja estàvem en una línia molt interessant,
Per tant, en aquest sentit, l'única qüestió que ens caldrà probablement és veure de quina manera sortegem l'apartat més de distanciament social, no? Perquè d'alguna manera ja hi estàvem lògicament treballant. Però jo crec que serà una qüestió completament transversal que ens ajudarà a posar, potser, el que dèiem abans, no? L'oportunitat i perill, no? Potser posa la tecnologia al seu lloc. Ens ajuda a posar la tecnologia al seu lloc. I això també està bé, val la pena, no? De posar la tecnologia al seu lloc i deixar-nos sorprendre per qüestions de creativitat. Tinc entès que alguns dels nostres companys, tant professors de la facultat com professors de moltes escoles, han après un munt al llarg d'aquests 2 mesos. 2 mesos. A força! Bueno, doncs cal que fem una reflexió també molt important, no? És a dir, quan els moments de crisi ens posen en situació d'aprendre un munt. És a dir, algú que no havia fet mai una videoconferència, et ben asseguro que en aquests moments és un gran expert en dir, no, escolta, mira, no et preocupis, quin programa vols fer servir? Aquest? Doncs mira, aquest es fa això. Per tant, home, ara tindrem a la gent instrumentalment els tindrem molt ben capacitats, És a dir, hi ha una cosa, jo m'ho escombro cap a casa, en el sentit de que el nivell de competència digital haurà augmentat considerablement. Bé, potser algú no ha volgut entrar-hi, tant se val. Però en qualsevol cas, és el que dèiem abans, que caldrà que ajudem també a que això sigui per tothom. Però en qualsevol cas, hauran augmentat les competències i, per tant, el que caldrà ara és seny, qüestió pedagògica, la qüestió del criteri. No? Ara, per què val la pena? Cal que utilitzem sempre el MIT? Podem pensar en alguna altra estratègia presencial? Ens podríem veure per aquesta qüestió i per què val la pena que ens veiem? Per tant, jo crec que aquí hi haurà un apartat molt interessant, tant en la primària, en la secundària, en el batxillerat, com a l'ensenyament superior. I a nivell universitari, diria jo ara més, abans has plantejat aquest de redissenyar els espais, no? És a dir, si estem en el món de la semipresencialitat o aquest model híbrid, no caldrà que un horari de 8 a 10, de 10 a 12, no? Has dit abans. M'ha agradat molt. Clar, però això implica que, per exemple, amb aquests vídeos, que tu et pots muntar una assignatura a través d'uns petits curtmetratges que tu pots donar i fer classe invertida, per exemple, i l'alumne el pot accedir a aquest vídeo en el moment en què ell consideri que és important. No? I això no hi hauria una competència amb altres tipus d'universitats en el que tot és online? És a dir, quin valor afegit podríem? Clar, jo crec que el nostre gran valor afegit és de quina manera atenem individualment l'alumnat. Per tant, fixem-nos que el nostre ADN de Blanquerna és l'atenció personalitzada, i l'atenció personalitzada, com a tal, es basa en 3 grans principis de Pierre Fort, que tenen a veure amb tot el que suposa la socialització. Per tant, de quina manera podrem socialitzar? És possible que puguem socialitzar al setembre o a l'octubre amb distanciament social? Jo crec que sí, però hem de pensar com. En segon lloc, el segon gran principi de l'atenció personalitzada té a veure amb l'atenció individualitzada. Podrem fer atenció individualitzada a l'alumne i en el grup de treball? Jo crec que sí, tant en l'àmbit virtual com en l'àmbit presencial. Clar, jo m'imagino també que ens podrem veure ni que fos en un seminari i que puguis atendre amb distanciament social, però en aquelles persones. I això ens diferencia completament d'una universitat completament online. I, per últim, el principi d'autonomia. És a dir, de quina forma som capaços d'acompanyar i donar estratègies i recursos d'autonomia de treball tant en l'àmbit presencial com també en l'àmbit online. No? Per tant, en aquest sentit, jo crec que ara, fixem-nos, és on se'ns ha girat una mica de creativitat a l'hora de poder plantejar com i de quina manera podem treballar. A veure si hi ha alguna altra pregunta. No sé si és que avui... No, de moment no hi ha cap més. A veure, hi havia una altra cosa que m'havia apuntat aquí.
la idea de desconnectar i autorregular-nos, no? Que parlem dels alumnes, però també ens cal els professionals, no? I sobretot quan vols personalitzar tant l'atenció a l'alumne, que a vegades no hi ha ni caps de setmana, no? I les jornades laborals, tant les nostres com a professionals, com a professors, com moltes altres professionalitats que s'han vist com amb una voràgine d'estar moltes hores davant d'una pantalla, no? Com regular-nos, perquè ja no és el nivell de joc, no? Sinó és un nivell laboral, no? De dir que com regular aquesta atracció, no? Que té el poder-nos contactar i poder treballar a qualsevol lloc, a qualsevol moment, en qualsevol dia, no? I no hi ha les 8 jornades laborals en què tu vas a un lloc, fas les jornades laborals i tornes, no? Això ja s'havia trencat una mica, però ara crec que encara això és més patent, no? Quins criteris creus tu? No, jo crec que una opció interessant que podem arribar a tenir són estratègies diguéssim, de trair-te a tu mateix, no? I de trair-te a tu mateix vol dir que d'alguna manera t'obliguis, ni que sigui amb l'agenda, perquè en aquests moments, jo no sé vosaltres, però els MITs, com que van en funció de l'agenda i t'hi vas trobant i de cop i volta, doncs que quan la cosa es vagi omplint massa, gairebé t'obliguis a dir, bueno, doncs això... Fins aquí, perquè és el que dèiem prèviament, no? És a dir, probablement en aquests moments anem acceptant i com que el paper ho aguanta tot i en aquests moments el calendari ho està aguantant tot perquè no sortim de casa i, per tant, estem com amb internet connectat a la vena, doncs llavors, bueno, esclar, vulguis o no, estàs connectat a les 24 hores, no? El 8x8, no? I, per tant, són jornades que dius, on dius, o sigui que, clar, si són... Bueno, doncs caldrà trair-te, i trair-te vol dir anar dient, doncs, s'ha acabat, prou, em poso això, no? Per tant, i també és veritat que és molt diferent tenir criatures a no tenir-ne i tenir diferents situacions també, en aquest cas, a casa, no? Jo crec que això canvia molt la visió en funció de les situacions també de vida, no? En aquest cas de la gent, no? No sé si estic mirant, de coses que he apuntat que et volia preguntar, però si volies tu aportar alguna altra cosa que tinguis prevista. No, en principi, bàsicament, jo crec que ens venen moments ara molt interessants de debat al voltant d'aquestes qüestions que comentaven, no? Sobretot de ser molt creatius. Jo crec que haurem d'aguditzar l'enginy amb com i de quina manera podrem ser capaços de jugar amb aquestes dues variables, no? De presència i distància, i de quina manera aquesta distància, amb aquest distanciament social, ens permetrà jugar o no amb algunes peces, no? Mira, tenim una pregunta. Diu, no creieu, perdó, és el doctor Àngel Jesús Navarro un altre cop, Diu, no creieu que també aquesta crisi sanitària ens farà repensar l'educació? Jo recordo que el nostre degà, ja abans de l'adveniment del Covid-19, ens parlava de començar a pensar les nostres matèries des de la semipresencialitat. Sense perdre la relació personal, que és el nucli sentit més pregon de Blanquerna, caldrà formular noves fórmules. Però com? Doneu-nos algunes pistes o propostes i digueu-nos si tots ho haurem de pensar així o si caldrà que espais com els seminaris mantinguin netament en la presencialitat. Una mica ja és el que deies. Clar, jo potser m'imagino en aquest sentit un tipus de... De fet, avui ho comentava fins i tot amb el propi degà, també, el fet aquest que m'imagino un tipus de seminari en el que probablement haguem de començar a treballar amb grups ja formats, no? Això vol dir que de cop i volta els alumnes es troben ja per grups de pocs alumnes i el professor ja tutoritza segons com en algun d'aquests alumnes, no? I potser la teva tasca docent comença amb algun tipus de sessió inicial en el que pots atendre en aquests alumnes, ja sigui per grups o en petit grup, i es pot repetir 3 o 4 cops, et veus a distància, treballes a distància, els fas treballar individualment o en grup de forma col·laborativa i et tornes a trobar
ni que fos presencialment per fer posades en comú, que per cert, la posada en comú és molt de Blanquerna i que la posada en comú la pots repetir tantes vegades com pugui ser ni que fos en petit grup amb distanciament social, no? Per tant, en aquest sentit, crec que no perdria l'essència del seminari, sí que haurem de pensar en aquest sentit, doncs, almenys en un any o en un curs amb algun tipus d'estratègia al voltant, doncs, especial, no? Al voltant d'això. Tu també has parlat de dues actituds molt essencials, no? En el món que ve, de la flexibilitat i la creativitat. Però perquè promoure que els nostres alumnes siguin creatius, no els hauríem de donar molt més protagonisme, és a dir, no haurien d'escollir més ells els aprenentatges o el que els interessa? Sí, això per una banda, i també ens han de veure nosaltres molt creatius. Jo crec que és una relació, diguéssim, doble, no? Que nosaltres ens vegin que som capaços de muntar, diguéssim, tot un show, ni que fos presencial o virtual, per això demana que nosaltres siguem creatius, i llavors quan nosaltres ho som, tenim com més autoritat moral potser per exigir-ho, no? I llavors d'aquesta manera fer-los més protagonistes. Estic completament d'acord en aquests moments. Probablement estem encara massa exercint la figura encara en l'àmbit del professor, no? Quan probablement poden tenir ells un protagonisme més interessant a l'hora de, segons com porta algun tipus de sessió, ja en l'àmbit presencial o en aquest cas en línia, no? Però jo crec que tot això passarà per aquí també. Passarà per que canviï completament el nostre rol. Sí, completament, sí, i cedir, i en aquest moment cedir part d'aquest temps en què potser l'alumne pugui ser ell el que dinamitzi una sessió d'aquest tipus, no? I que potser haguem d'avaluar com s'espavila davant d'una sessió de Meet que ell potser està fent la funció que estàs fent tu, Ana Eva, en aquests moments, no? I veure exactament com se n'en surt. I això seria una competència també a treballar. Per tant, podem fer-ho, no? És a dir, imagina't uns diàlegs que ara ho haguessin de fer els a quart. M'ho invento, Però... Sí. Perfectament. O presentar un cas ètic, no? Els que estan treballant perfil ètic, per exemple, i conduir ells, no? La resolució d'aquest cas. Presentar-lo ells, conduir-lo ells, no? Exacte. Ahir mateix, per exemple, a TV3, en els 2 reportatges que van haver-hi, diguéssim, al vespre, van sortir tot un seguit de petites històries de vida que en el vostre cas, pensant més en tota la reflexió ètica de tot el que suposava tota aquesta qüestió de la pandèmia, home, feien molt de pensar. Nosaltres ens vam anar donant voltes al cap de tot el que suposava en una família, per exemple, que se n'havia assabentat de la mort de la seva mare gairebé gràcies al tanatori. I, per tant, tot el que podia representar això, no? Aquest fragment de vídeo, treballar-lo en un espai online i que després això permetés... Això és riquíssim, no? Per això dic que serà molt interessant cedir també aquest protagonisme, en aquest cas a l'alumnat, no? A veure si hi ha alguna altra pregunta última, perquè un dia no ho vaig mirar l'últim i un alumne es va quedar... No hi ha cap. Doncs, escolta, moltíssimes gràcies, Miquel Àngel, de veritat, per aquest penúltim diàleg. Molt interessant, que ens fan plantejar tots com seran les classes a partir del setembre, ja no les d'ara, sinó fins i tot les del curs vinent, no? I les dels propers anys, que ens facin reflexionar tots a com hauríem de ser aquesta semipresencialitat o el model híbrid, com tu li deies. I us emplacem a demà, que serà l'últim diàleg, el 12è diàleg, que ja n'hem fet 12, amb el doctor Carlos María Moreno, que ens parlarà de quina humanitat esperem, no? Després de tot el que hem viscut, quines oportunitats com a humans, com a persones, podem plantejar-nos. Què n'esperem? Què hi ha d'aquesta crisi que pugui ser una oportunitat? Doncs moltíssimes gràcies a tots i ens veiem demà. Gràcies, adéu-siau, bona tarda.